molt simbòlic pel poble, pel que hem vist, es diu la Fonteta, i això també ha determinat el projecte i la presència d'aigua, que també ha influït. Creiem les coses bones i les coses dolentes. La Fonteta s'ha conservat, està aquí sota, uns lluernaris per il·luminar aquest espai, que és visitar-la. I llavors la proposta segueix el programa funcional amb aquestes dues barres de consultes, que és un cap de dues plantes, i el projecte busca sobretot les vistes, aquestes magnífiques que teniu al poble de la Riera, neix d'aquest espai central, que és la sala d'espera, il·luminada i oberta en el paisatge, i amb aquesta obertura des del carrer. Les dues plantes tenen les consultes a les peces regulars, i a les peces irregulars hem col·locat la zona de treball administratiu, la sala de personal, que està aquí sota d'on estem nosaltres, oberta al pati, i les zones de magatzems i instal·lacions que no requereixen llum. Crec que breument el projecte ha quedat molt bé. Moltes gràcies a això. No sé si la Isabel Benasser vol afegir alguna cosa, i si no, seguim amb l'acte. Un moment que ens faran un aclariment de local perquè sapiguem exactament què tenim. Durant les obres, la situació recordava l'alcaldessa un tema important, que durant les obres ens hem trobat amb la situació de la pandèmia i amb la necessitat d'adaptar una part de l'edifici sectoritzada per ús relacionat amb el Covid. I llavors aquí darrere hi ha una porta que és l'accés i que esperem que no s'hagi de fer servir moltes vegades. Quan em toqui no hi una cosa, si fos un teatre no